de la Generalitat de Catalunya, en uns moments en què és especialment important per tots nosaltres, per tots els que esteu i estem en les entitats de l'economia social del tercer sector, doncs conèixer de la seva pròpia veu la visió que en té del sector com un sector, com un aliat estratègic, com diu el títol de la ponència d'avui. Per mi és un honor presentar avui al conseller en un moment tan especial, en un lloc tan especial com és la Fundació Pere Tarrés, i sobretot tenint en compte que economia i redefinició de l'estat de benestar social és potser el tema que ens ocuparia, ho estàvem comentant ara fa un moment, planes i planes dels diaris. Vull dir que és veritat que estem en temps de crisi, però és veritat que aquesta crisi el que fa és, bàsicament, des del punt de vista del sector públic, replantejar-se l'estat del benestar que repercuteix en institucions com la nostra. En temes fiscals estem passant per una crisi doble, que és bo que l'entenguem com dues coses diferents que evidentment s'interrelacionen de maneres que poden ser perverses. Tenim, per entendre'ns, una crisi de solvència, som solvents, però tenim tensions per la banda de la solvència. En segon lloc, tenim una crisi de tresoreria. Seria just que, donat que estem per sobre de la mitja en renda, fem una contribució en els que estan per sota de la mitja, però qualsevol estudi revela que aquesta contribució és desproporcionada. De fet, hi ha una mena de microunivers d'aquest tema que és el 0,7. A mi em sembla que no estem utilitzant els recursos socials bé, no té ni cap ni peus que amb les necessitats que tenim, amb les necessitats desateses que tenim, el contribuent català li estigui pagant la universitat a la meva filla. És a dir, haurem de distingir entre la meva filla i la filla, per exemple, d'una parella que estan a l'atur o que estan en risc de pobresa. Vaig a parar a que aquests moments de dificultats econòmiques importants, que no, de necessitat d'atendre a necessitats socials, necessitats de socials que incrementen en moments de crisi, és on hem de veure que els recursos públics són escassos, ho continuaran sent durant un cert temps, i que si volem assegurar-nos que els desavantatjats, els que cauen, no caiguin gaire, si volem que hi hagi xarxa, si volem mantenir la cohesió social, haurem de retirar-nos una mica de principis d'universalitat sense matisos. D'una crisi llarga se surt molt diferent a com s'ha entrat, però si surt, per exemple, jo no puc concebir que el futur del nostre país sigui amb un 22 o 23% d'atur. Això crec que no pot durar. Vam signar uns convenis amb les diputacions que han d'ajudar indirectament. Això són que han de poder pagar molt immediat deutes de la Generalitat en els ajuntaments. Però suposo que l'efecte més important vindrà a través dels crèdits ICO.